El projecte Babylon era la nostra última esperança d'aconseguir la pau. Un món independent de 8 quilòmetres de llarg situat en territori neutral. Un centre de comerç i diplomàcia per 250.000 d'humans i extraterrestres. Un far lluminós en l'espai, sol en la foscor. Era el començament de la tercera era de la humanitat, l'any que la Gran Guerra va caure sobre tots nosaltres. Aquesta és la història de l'última estació Babylon. És l'any 2259 i l'estació es diu Babylon 5.